Intrès treballem amb i per a les persones i ara tenim una nova manera de mostrar-nos al món. La nostra entitat estrena nova web, que ens portarà a una imatge totalment renovada. Primer amb el logotip actualitzat, amb unes icones que estan il·lustrades a mà i tot plegat amb una estètica més càlida i humana. I per què? Perquè volem que la nostra comunicació transmeti tot allò que som: proximitat, compromís i cura. Les noves fotografies dels nostres centres i serveis donen veu als i les veritables protagonistes, les persones que atenem, les professionals que ho fan possible cada dia, les persones que han passat per la nostra entitat, així com entitats, persones que se sumen al nostre compromís en forma de col·laboracions i aliances. També fem un especial esforç amb el llenguatge que utilitzem per presentar-nos al món de forma no sexista, de manera inclusiva i amb mirada feminista, perquè les paraules també construeixen realitats. La nova web és més accessible, més intuïtiva i més adaptada a cada persona. Estem parlant d'accessibilitat web real, compatible amb lectors de pantalla, amb una tipografia llegible i contrastos de colors per a facilitar-ho encara més. Amb seccions pensades segons els diferents públics, per fer més fàcil trobar allò que es busca. I quina informació hi trobareu? A banda de dades actualitzades del nostre dia a dia, hi ha un recull de vivències reals de persones que acompanyem, les nostres bones pràctiques i tota la informació sobre transparència i bon govern a través de les memòries i auditories. Aquest canvi neix d'un procés intens d'anàlisi i escolta, perquè a Intrès les necessitats reals són el motor de les nostres solucions. Et convidem a descobrir-la, a mirar, llegir, navegar i sentir que darrere de cada clic hi ha una porta oberta a les solucions que necessitem en societat. A Intrès, amb les persones, fem de les diferències oportunitats.